En anteriors capítols de Punt de Trobada... La declaració s'ha allargat una mica més del compte, però abans vull donar-vos una alegria. Vine, hi ha algú que es vol abraçar. Diana, carinyo! Com estàs? Hola, altra vegada tornant a ser a casa, que bé! Què, donaves una abraçada? Tan maca. I l'Eva? La podrem veure? Quan la podrem veure? Va, explica'ns com ha anat la cosa, perquè ara ja les coses s'estan posant a lloc. L'Eva no sortirà. Com? Com? Està bé, Diana, anem a fora una mirada. Va. Però, què estàs dient? Margarita Quico, l'Eva en l'últim moment s'ha declarat culpable d'haver matat a l'Héctor. L'han condenat a 12 anys de presó sense fiança. No facis ximpleries. Tu eres conscient de tot això mentre m'estaves intentant fer creure que m'estava tornant boig, però sabies perfectament on era la gala. Ja tenies a l'Eva per consolar-te, no? Ah, és això! Estava gelosa! Mira, ara que estem tots aquí, dis la veritat. Dis que va ser tu qui vas manipular els frens de la Laura perquè tingués l'accident. S'ha acabat, Laura. No! La Laura era morta! Era morta! Laura! És morta. Fas mala cara, Eva, no menges bé. Sí, no menjo bé. T'he portat roba neta i t'he portat jerseis d'estiu, però també t'he posat algun d'hivern de màniga llarga per si a la nit refresca. Com està la Diana? I el papa? La Diana, pobreta, bé, té sort d'en Marc, que la porta a passejar i la distreu, però no és el mateix en el col·legi. En el col·legi ja m'han enviat diverses notes que el seu rendiment no puja. Necessito que m'hagis de sortir d'aquí, mama. Aquí la vida és bastant dura, no és el mateix que em pensava. Tu tranquil·la, que jo i el teu pare estem fent tot el possible per treure't d'aquí el més aviat possible. No t'ocorreixi fer cap bogeria, no venguis al bar, me n'hi sortiré jo d'aquí. Jo sé que suposo que no ha de ser fàcil estar aquí dintre entre quatre reixes. Jo no ho entenc. Sense poder demostrar la teva innocència, perquè tu ets innocent. Per què et vas culpar? Ho vaig haver de fer, mama. No vull que li passi res a la Diana. Per què vols que li passi a la Diana? Ella és feliç, la tenim a casa, ja la tornem a tenir a casa. Prometo que la cuidaràs i ajuda'm a sortir d'aquí, sisplau. Tranquil·la, Eva, tranquil·la, que no t'agrada gaire sortir. Estic intentant de recollir els 44.000 euros que ens demana el jutge. Tot el que ha passat no es pot borrar. Jo crec que hem de passar pàgina pel bé de tots plegats. Estareu d'acord amb mi, no? Això ha anat massa lluny, jo he tingut que falsificar masses documents. Hem de ser forts i estar més units que mai. Potser m'hauria d'entregar a la policia, encara hi sóc a temps. Calla, aquí ningú s'entrega enlloc. Estem tots molt nerviosos. No creus que primer hauríem de posar ordre en aquest desordre? Mira, Gabriel, faré el que faci falta perquè no acabis entre reixes. Gabriel, per què no marxes uns dies d'aquí a Santa Paula? I no serà massa estrany que marxi així de cop? Què va? No crec que ningú ho trobi estrany. A veure, tothom sap que en Gabriel està molt estressat per la mort recent de la seva dona i el recent segrest de la filla. Però voleu deixar de parlar de mi com si no hi fos? I tu què penses fer, Gabriel? Necessito posar temps i espai pel mig. Marxaràs? Crec que marxar un mes i alguna d'aquí a Santa Paula em pot ajudar a oblidar-me d'aquest malson. I on aniràs? Mira, jo a Catalambei vaig vendre un apartament, però encara me queden 2 locals. Per què no t'instal·les en un d'aquests? Que, a veure, podem dir que, no sé, que has anat a una convenció. Mira, Gabriel, si marxes jo vinc amb tu. No, Bàrbara. En Gabriel ha de marxar un temps de Santa Paula i això ho ha de fer sol.
riure, torna a ser feliç, torna a creure en tu. Sé que ho faràs molt bé, una trobada on els teus veïns són els teus amics. Dona'm la mà, punt de trobada. Diana, has vist l'hora que és? Ja va. Vols deixar el mòbil i esmorzar d'una punyetera vegada? Ja t'he dit un moment. Com ves l'esmorzar en condicions i deixar el mòbil? Mama. Una pregunta. Aquesta nit podria anar al concert dels Quatre Camins de l'Empordà, sisplau? Avui, dimarts, a la nit, que demà no tens classe. No serà fins ara tard. A més, demà és dimecres i els dimecres començo a les 10. Doncs saps què? Què pots imaginar, el concert aquest, perquè no aniràs pas. Però, mama... Encara sous aquí? Arribaràs tard, Diana? Ja, la mama m'ha dit que no em deixarà al concert dels Quatre Camins de l'Empordà aquesta nit. Si la teva mare diu que no, és que no. Això mateix, i faràs tard. No és just. El mòbil... Però, mama... Ja has escoltat a la teva mare. Va, que encara faràs tard. Gràcies per fer-me costat. Ara sabràs el que se sent, que t'aportin la contrari i que no t'entenguin, veritat? Que graciós aquests. Ara te toquen a tu pujar la teva filla. Ja ho sé, el que passa és que no sé si ho faré bé, no sé si sóc bona mare. Sí, seràs bona mare. L'únic que has de fer és imposar-te. Ara, amb la Diana ho tindràs una mica difícil, Bueno, vaig a recollir i me'n vaig cap al mercat. Ei, Bàrbara. Guillem, què passa? He d'anar a Girona, que tinc pressa i he d'anar a buscar unes teles. M'esquivareu tota la vida o què? Mira, Guillem, t'he dit que tinc tard, tinc pressa. Espera. Vale, està bé, però baixa la veu que no ens pot sentir ningú. Què passa? Què vols? Què vols dir què passa? Cal que et recordi la mort de la Laura o què? Mira, Guillem, tu i jo vam fer un pacte de silenci. Problema enterrat i prou. He tingut que falsificar masses documents en aquesta història. I me mereixo una resposta que ni tu, ni en Gabriel, ni la Glòria me la voleu donar i ja n'hi ha prou. Guillem, què vols? Més al gra. Voleu tenir la resposta que tenies a veure tu amb el segrest de la gala amb la Laura. O que estàveu ficades juntes en Però això. què dius? He vingut el més ràpid que he pogut, Es pot saber per què carai m'has despertat tan aviat avui al matí? Has passat per les granges aquest matí? No t'estic dient que m'has despertat tu. Doncs què carai passa? Tenim dues truges malaltes. Truges malaltes? Doncs dóna-li una aspirina i ja està, i avall va. No és tan fàcil, Francisco, que aquest dematí en Sergi, quan ha fet el control matinal, ha trobat 2 de les 5 que estan amamentant les cries malaltes. Doncs no vares dir que aquest veterinari tan professional i bo, doncs a veure quina solució hi troba. Diu que ell no vol fer responsable, que el més possible és que sigui la pesta porcina. Però de què parla? Si la pesta porcina fa anys que es va extingir. Jo crec que no, que això no pot ser, és massa. Francisco, com a encarregat del manteniment de la granja, jo el que faria és agafar aquestes truges pel bé de la població de Santa Paula i com la resta de la població, i treure's de la cadena alimentària, No. Això, però el que estàs dient, això suposa un cost molt important. Això no pot ser, home. Home, és que o això la sacrifiquem a elles i a les cries. No, encara menys això. Això representa un altre cost molt important. No. I en quant a alertar la població, de moment
és injustificat, encara no sabem cap on tapetarà la cosa i si és aquest virus o no. Mira, que la Laura ja és morta? Doncs ja està, no cal donar-li més importància. No creus que ja se'm va fer prou difícil tots aquells dies, sabent tot el que estava amagant? I tu i la Laura estàu associades contra Gabriel, no? Mira, Guillem, ja t'he dit que tinc pressa i he de marxar. Tinc tard. Guillem, prou, de veritat. I tu i en Gabriel esteu junts i en Gabriel no sap res que tu i la Laura hauran aliades. O m'equivoco? Mira, Guillem, ja està. Fins aquí. Marxa. Però això no quedarà així. Jo vull alguna a canvi del meu silenci. Però, Guillem... Ves. No tenies pressa. Ves. I llavors què proposes? Demanem una segona opinió a un altre veterinari? Collons, encara menys, això. Són més diners a gastar. Ja ens en sortirem. No, tu manes, que ja no sé què dir-te. Home, això sí que m'agrada. Mira, és una bona cosa, em fas alegrar el dia. Bueno, i amb la Margarita què? Heu arreglat alguna cosa o no? Collons, ja m'has fotut, hòstia! Ara ja no tinc l'alegria aquesta que havia de tenir. Ja m'has recordat aquestes històries. Saps el que hem de fer? Anar per feina. Jo tinc feina a l'Ajuntament i tu també en tens. No perdem més el temps. Sí, anem cap a l'Ajuntament. Abans passaré per la granja a dir-li a en Sergi que per ara no faci res. Val, d'acord. Mal moment vaig agafar aquesta granja de Garçoneguer. Com es diu? Quina creu, me cago en Déu. Diana, espera't, volia parlar amb tu. Espera't un moment. Què passa? Et volia felicitar. A mi? Sí. Per què? Mira, avui aquest matí, amb les classes pràctiques, has estat molt bé. En el bany de color que has fet aquella senyora ha marxat molt contenta. Això és bo, no? Sí, molt i molt bo. El que passa que ha d'anar acompanyat d'un millor rendiment personal, No t'entenc. Veuràs, Diana, tots els que estudieu en aquest centre és per al dia de demà poder treballar en el ram de la perruqueria. Ja. Segueixo sense entendre el que m'estàs xerrant. Mira, és pel tractament que has tingut en la resta de les clientes. Has estat un xic freda, no sé. Quan les pentinaves inclús semblava que els estiraves els cabells com si te fessin ràbia. Que tens algun problema? No, cap ni un. No seràs tu que exageres, digo jo. Si he fet tan bé el bany de color, no? Quico, justament ara pujar a veure't. Doncs mira, ara mateix vaig per marxar. Faig tard amb una reunió. Que resulta que les teus granges molesten els nous propietaris de Cal Segaró. Carai, aquests pixapins sí que són fins. Què passa ara? No és cosa dels pixapins com tu dius, això. És que mira, la granja fa molta pudor i una olor molt desagradable. I m'he pres la llicència d'anar a veure la depuradora i està obstruïda. I clar, els líquids van pujant i per això fa aquesta pudor. Bueno, si només és això, ja hi aniré a donar una vista. Me'n vaig. No, tu no te'n vas. Espera't. Els nous propietaris m'han amenaçat que avisaran el Seprona perquè li facin una visita a la granja. I siguem sincers, si el Seprona veuen com tens la depuradora, et caurà un bon puro, Mira, noi, digue'ls-hi amb aquesta gent, aquests 4 pijos, que la granja ja fa més de 50 anys que és allà. I per una oloreta de res, no passa res, ja hi donaré una vista, ja t'ho he dit. Quico, però és que n'ets conscient que si la depuradora no filtra bé hi pot haver uns vessaments que contaminaran l'aigua de tot el poble i tota la comarca. És que de debò vols que el Seprona vagin allà i et clausurin la granja? És que per què et posaves ara en aquest merder de les granges? Escolta, noi, que quedi clar una cosa. Jo faig el que vull, és cosa meva, i més amb els negocis. Ara, sí te diré una cosa, que em vaig fer càrrec de la granja del pobre Josep, que fa poc que es va morir, perquè vaig dir que li continuaria tirant endavant. Així que no t'hi has de posar per res. I soluciona això o em veuré obligat a avisar les autoritats, Ja t'he dit que aniré i miraré a veure el que passa. Ara, sí t'haig de dir una cosa, Gabriel. L'altre dia vares entrar a una propietat privada. I a més et vares prendre la llicència de mirar les depuradores. Has de saber que això està penat i és una causa molt greu a nivell judicial. Perquè per entrar a mirar les depuradores
havies d'anar equipat amb un equip especial. O sigui que vés al tanto amb això. Ja t'ho he dit. Vinga, adeu. Diana, segueixo sense entendre'm. Si tens algun problema, m'ho expliques i juntes mirarem de trobar alguna solució. T'he dit que no em passa res, tampoc veig tant de problema perquè et posis així. Puc marxar? Sí, clar que pots marxar, i tant. Sí. El que passa que, bueno, si tu dius que tot està correcte, deu ser que avui no has tingut un bon dia. Mira, això ens pot passar a tots. Demà serà un altre dia, doncs. Sí. Diana, recorda, si tens alguna que et neguitegi, no dubtis en parlar amb mi, Fins demà, Glòria. Vinga, adeu, maca. Ei, Diana, no penses ni dir ni hola? Hola, Marc, no t'havia vist. Amb mi no cal que dissimulis, Anaves a casa i ni t'has parat a saludar-me. Tu també? Ei. Com? Res, per cert. Amb tu volia parlar jo. Em pots fer un favor aquesta nit? Un favor? Aviam, de què es tracta? Mira, els 4 camins de l'Empordà venen aquí. Podria anar, jo vull anar al seu concert. I necessites pasta, és això, no? Aviam, quan necessites? Bueno, les entrades ja les tinc. El que no tinc és el permís de la mama. Per què? Doncs perquè és una patata. Ei. Tio, és que tota la classe anirà i seré l'única pringada. I què vols que faci jo? Que la convenci? No, ella té clar que no vol que vagi. Llavors, Diana... Tu el que podries fer és dir-li que anem tu i el cine i així puc anar al concert amb una quartada. Espera, m'estàs demanant que menteixi la teva mare que precisament ella és la que no vol que vagis? Sisplau, no serà fins molt tard. A més, demà començo més tard a l'escola i sisplau, és que no, seré l'única que no hi anirà. Diana, pot ser molt perillós. Sisplau. Està bé, tu guanyes, però amb una condició. Que sigui jo que et porti i a les 12 et recullo, saps? A les 12. Ah! Merci. T'estimo. Em vaig a preparar la roba. Tu parles amb la mama, no? Va, tira abans no que me'n repenteixi. Sí, el cafè amb sacarines com a tu t'agrada. Gràcies, Margarita. Molt bé. Bueno, i ara tu diràs. Veuràs. És sobre el comportament de la Diana. Has parlat amb la Eva? No, dona, t'ho dic a tu, perquè tinc molta més confiança per aquest tipus de coses. I què has notat? Mira, no sé, mesos enrere era una nena excel·lent, la veritat. Era, com te diria jo, col·laborava en tot, era extrovertida, era una nena, no sé, molt maca, la primera, de veritat. I ara últimament, no sé què li passa, però és tota l'inversa. Està apagada, trista. Margarita, em fa por que li estigui passant alguna cosa. És estrany, però bueno, a casa també té un comportament una mica així raro. I tenen cada baralla amb la Eva. Home, així és més que mai, Margarita. Hauríeu de mirar a veure què li està passant. A veure, això és una cosa una mica estranya, Jo de vosaltres ho miraria. Bueno, jo el que he pensat ha sigut que el seu comportament podria ser degut a la mort de l'Hèctor, que encara no ho veig paït. Mira, veuràs, espero que no tingui de parlar amb direcció, però si la cosa continua així, hi hauré d'agafar cartes, per això he vingut a explicar-t'ho. Bueno, però això hauria de ser la seva mare, hauria de ser la Eva. Amb la Eva... Margarita, sembla que no tens sang a les venes. Només et dic que això és la seva mare. Això hauria de parlar-ho la Eva. Bueno, mira, a veure si som a temps, Espero que prou bé de la Diana s'arregli i que hi siguem a temps en tot això, Ei, Arnau, espera. Què vols, Marc? Ja és l'Alicia a casa? Té el mòbil apagat. No sé, encara no he arribat a casa. El teu pare m'ha té fent hores extra a l'Ajuntament i no paro. Teòricament sí, ha anat a comprar roba amb la Judit.
Com que comprar roba si m'ha dit aquesta dada que passaria per l'hospital? Per l'hospital? Què coi fa la meva germana a l'hospital? Joder, tio, doncs... Ha anat a visitar l'Artur? L'Artur a l'hospital? Baixa del pi, Arnau. Collons, que no tenia ni idea que l'Artur estigués a l'hospital. I menys encara que la meva germana estigués cuidant. Arnau, fa mesos que el cuida. Està lluitant entre la vida i la mort. I per què la meva germana no m'ha dit res? No sé, doncs suposo que per no amoïnar-te. És que si ho arribo a saber no et dic res. Jo pensava que tu ja ho sabies. Joder. Bueno, si me permets, me'n vaig a l'hospital. Tio, calma't. Ei, Gabriel. Gabriel. Tu! Ei, Gabriel, vols prendre alguna cosa? Ets un fill de puta i un desgraciat! Què fas? T'estava esperant la meva mare en el mateix moment davant un amic. Tio, Ets un merda, fots fàstic. però què? Tio, estàs tornat boig o què, tio? Ets el fulano de la meva mare, però saps què? Ni se t'acudeixi acostar-te mai més a la meva família, sents?